Benvinguts, soc el Marçal, director del film del Baró de Montpalau, la primera part, que avui veurem. Durant tota la setmana passarem els films de producció pròpia, així que espero que vingueu cada dia i fem un repàs ràpid d'una part de la història cultural que té Pineda. Amb aquesta setmana no en tenim prou per abastar a tots els il·lustres coneguts o famosos, però Cinemark aposta any rere any per dedicar-hi i fer una producció. Sigueu benvinguts si voleu aportar idees i aspirem a ampliar el catàleg de produccions amateurs. Avui us passarem dues propostes, com ja he dit, el Baró de Montpalau i seguidament en Coromines. Teniu els pòsters aquí baix. Amb aquestes dues propostes, que són dues produccions que no tenen relació però que formen part del catàleg de les produccions de l'entitat, us passarem el Baró, que és la novetat d'aquest any, i és un film que ens situa en el marc del massís del Mont Negre, pels volts del segle X, però que podeu visitar les restes d'una fortificació aquí dalt i caminant està a prop. En el turó de Montpalau, aquí mateix, a una horeta i de tornada a una altra, potser 2 hores. Posem la projecció. Durant aquesta setmana, en aquestes primeres parts del festival, dia a dia farem pujar els actors i les actrius de cada producció per fer-los entrega en senyal de reconeixement un detall del trofeu d'aquest any pels 10 anys del festival. La vostra aportació és clau per celebrar aquest 10è aniversari. Gràcies. Voldria que la Sílvia Molins, ajudant de direcció, m'ajudés al lliurament. Pots pujar, sisplau, un aplaudiment? M'agradaria que també pugessin els actors principals de la pel·lícula. Crido en Gerard, el nostre templari, l'Estel, la nostra camperola i en Jaume Sevi, sisplau. Doncs jo volia agrair aquesta oportunitat que Cinemark ens ha brindat i l'experiència, i sobretot agrair tot l'equip, voluntaris, voluntàries, i comentar-vos que sense tots vosaltres això no hauria sigut possible, així que gràcies a vosaltres. Un aplaudiment per tothom. Jo també donar gràcies a Marçal per aquesta oportunitat, el tema de direcció, el tema de tret també, per poder fer aquest curtmetratge a tothom en general que ha participat en aquesta pel·lícula, perquè sense vosaltres tampoc hagués sigut res. I, que sincerament ja saps que per la segona part pots comptar amb mi. I, només això, moltíssimes gràcies a tots, que ha sigut un plaer participar en aquest curtmetratge. Anem molt justos de temps, però com que el festival dura aquests 5 dies, avui havíem de passar una altra pel·lícula, un curt que dura 5 minuts
i tot que ens entrem dintre la segona part del festival ens deixen 10 minuts perquè podem passar un altre curt que vam fer en aquesta segona projecció, que és d'en Joan Coromines, que aquest març passat Pineda l'homenatjava col·locant una placa commemorativa a la casa on va viure. També és una obra de ficció el que nosaltres vam fer, és inventada, amb un toc d'humor. Ja sabeu que tenia fama d'àspera i ens va semblar bé fer una història simpàtica per recordar el filòleg, que tanta bona feina va fer amb el diccionari treballant a casa, aquí a Pineda. Ara el veiem. Per fer el mateix d'abans, aquesta producció de l'entitat, just quan havíem acabat el Major 57 en Serri Moret, aquesta de Major 57 es projectarà demà dimarts. Estaven Raimon Miranda, director del film de Major 57, que passem demà, exmembre de Cinemar i llavors president, és el que convidem avui per entregar el premi a Jordi Bonacolotxa. Raimon, si pots pujar. Per fer possible aquesta història, comptem amb l'actor Jordi Bonacolotxa, que agraïm enormement que s'hagi desplaçat especialment per veure el curt en pantalla gran, si pot pujar a l'escenari. M'ha fet molta il·lusió veure el curtmetratge, fa 10 anys que el vam fer i ni me'n recordava gairebé del que havíem fet perquè no l'havia vist. I trobo que ha quedat molt maco, ha quedat molt bonic. Te recordo que ho vam fer un dematí i ens ho vam passar molt bé. Jo si no m'ho passo bé, no... Bueno, el dia que no m'ho passi bé plegaré. I m'ho vaig passar molt bé, va ser molt divertit i crec que ha quedat molt maco. Ja està bé, molt bé. Dos músics per aquí, suposo que ara pujarem a l'escenari, perfecte. No us vull deixar avui de presentar l'actuació que dona punt i final a aquesta primera part del festival. Dir-vos que a la segona part canviem de presentador, no seré jo, però serà presentadora i suposo que no he tingut prou likes i ens canviem per aquest cas. Per acabar, tenim a l'escenari i també ens acompanyarà extensament a la segona part, abans que passem els curts del concurs, a l'Anaïs Bernat i en Sergi Llopart. Un aplaudiment, sisplau. Us dono pas perquè tocaran Calling You de Patat Cafè. Just around the bend.
baby, you're crying, I can see. But we're more than the changes coming closer, sweet release. Gràcies a tots dos per l'actuació, crec que ens han animat força. Jo crec que voldran escoltar més coses amb aquesta veu. Ens veiem a la segona part. Bona tarda i benvinguts i benvingudes a tots i totes a aquest desè festival Festival Internacional de Curtmetratges d'aquí Pineda de Mar. Com ha dit la meva companya, soc l'Estel Villaronga, també l'armesenda d'aquest migmetratge que hem vist, produït per Cinemark, que de fet Cinemark és l'entitat responsable d'organitzar aquest festival i la que ens ha agradat a tots per estar aquí avui. Avui us acompanyaré en un viatge artístic a través d'actuacions musicals, audiovisuals i algun que altre parlament. Abans de seguir-vos donant informació rellevant del festival, tenim a l'escenari l'Anaïs Bernat i en Sergi Llopart, que actuaran en directe amb una cançó anomenada Up Where We Belong de la pel·lícula Oficial y Caballero.
Moltes gràcies, Anaïs i Sergi, és un privilegi sentir-vos en directe. Comentar-vos que en aquest festival s'han presentat en el concurs ni més ni menys que... Quants curts diríeu? 100? 200? 1.000? Sento per aquí 1.033? Doncs sí senyor, 1.033 curtmetratges internacionals han vingut de tot el món, Estats Units, Egipte, Turquia, Brasil, Catalunya. D'aquests 1.033 s'han escollit 40 després d'una selecció del jurat, una selecció llarga, amena, tranquil·la, harmoniosa, entusiasta, oi que sí, jurat? Moltíssimes gràcies per haver agafat aquest temps per poder escollir aquests curtmetratges que durant aquesta setmana veurem. Tot seguit passarem a veure l'espot publicitari del festival i que any rere any Cinemark crea per presentar l'edició de l'any. Recordeu que enguany és la 10ª, que no són pocs. I no vull deixar passar l'oportunitat d'agrair a en Joan Caimel i la Mar Peláez per fer-lo possible. El que veureu tot seguit és una mini-història, un microrelat que promociona el festival i la riquesa cultural del nostre poble. Anem-lo a veure. Ara, caram Joan, quina moto que tens. M'han dit que tenen fitxat des de la primera edició, oi? Ets dels veterans i molt valuós. Uns aplaudiments, doncs, per a aquests dos protagonistes. El festival té per endavant una setmana plena de bon cinema, amb projeccions de curtmetratges seleccionats pel jurat, i cada dia s'obrirà la jornada a les 6 amb una producció pròpia de Cinemark, feta durant aquests anys. En total 6 produccions en temes relacionats amb Pineda, on hi han participat centenars de persones, moltes d'elles del poble, fomentant així la inclusió i el sentiment de pertinença a la comunitat. Així que moltes gràcies per tot el que feu, Cinemark. Alguns encara recorden els inicis d'aquest festival pels voltants del 2014 i com visualitzaven els curts en aquest auditori on no hi havia ni aquest escenari. És més, era una nau buida i les butaques eren cadires de fusta, que més endavant aquestes cadires de fusta van passar a ser files retràctils al fons de la sala, ja que volíem una sala multidisciplinar. Ostres, doncs, d'aquella sala avui ha plogut molt i com ha estat també l'evolució del festival i la seva activitat aquí al poble. Aquesta evolució que ha fet el festival ha estat també gràcies al suport de l'Ajuntament de Pineda de Mar i la col·laboració de diverses entitats i agrupacions del nostre poble. Doncs, per tal d'explicar-nos com s'organitza aquest festival i com ens porta aquesta 10ª edició al festival, doncs demanem que pugi a l'escenari el president de l'Associació de Cinemark, en senyor Javier Sánchez. Hola, molt bona tarda. Benvinguts, amics i amigues del cinema. I dic cinema en lletres grans, perquè el curtmetratge és cinema, és una pel·lícula. No a vegades curtmetratge queda una miqueta pejoratiu per a aquest tipus de pel·lícula i no s'han de menysprear. I animo a les plataformes a que posin més curtmetratges. Avui encetem la 10ª edició del Festival Cinemark. Aquest any ha estat un any rècord,
1.033 pel·lícules presentades, com ja he dit abans, 86 a la selecció de curtmetratges en català. El primer any es van presentar 17 i aquest segon 86. També ha crescut bastant aquesta secció. Tot això ens ha acompanyat una feina, ens ha portat una feina titànica per veure i seleccionar els millors curts d'aquest festival. Ha estat molts curtmetratges, però també ha estat molt bona la qualitat d'aquests, que això ens ha donat aquesta dificultat addicional, la molt bona qualitat de gairebé tots els curtmetratges. Tota aquesta feinada ha estat possible dur-la a temps gràcies a uns col·laboradors fantàstics. Un grup de visionat de pel·lícules de 8 persones, membres de la Junta i altres voluntaris, que s'han entregat en aquesta feina durant 6 mesos. Totes les pel·lícules han estat visionades en primera instància com a mínim per 2 membres del jurat, que amb la seva puntuació ens ha fet escollir un bon grapat de pel·lícules que hem vist després entre tots els membres del jurat per seleccionar aquestes 40 que veureu aquesta setmana. Una vegada seleccionades les pel·lícules, hem muntat el festival físicament, que és el que teniu aquí, gràcies a la feina i l'ajuda de l'Ajuntament i la feina que s'han altres entitats com Art per Art, Centre Cultural i Recreatiu, els fotògrafs de Pineda, i també ens han ajudat, en certa manera, altres comerços i empreses de Pineda, que han col·laborat a fer això possible. Demano a l'equip del jurat que s'aixequi i un fort aplaudiment per a ells, sisplau. Un aplaudiment que fem extensiu a totes les entitats i col·laboradors que abans he mencionat. Gràcies per la vostra presència, sense la qual aquest festival no tindria cap sentit. Moltes gràcies. Doncs gràcies, Xavi. Ja veieu que tenim cinema per una bona estona. Una bona ocasió per veure tots els films de l'entitat de producció pròpia a la primera part i a la segona els curts seleccionats que opten els premis al concurs. Per fer més incís en les teves paraules, veurem el resum dels curts que durant aquesta setmana podrem gaudir. Però abans m'agradaria demanar que pugi a l'escenari a la nostra regidora de Cultura, la Verònica Rebollo, per inaugurar aquesta 10a edició del festival. Bona tarda a tothom, moltes gràcies. Benvinguts a tots, bienvenidos a todos los que venís de fuera. Doncs arribem a la 10a edició del Festival Internacional de Curtmetratges. Puc dir també amb molt orgull que hi he participat en alguns d'ells i només puc dir èxit. És un festival, la veritat, que any rere any ha anat agafant nom. Com bé deia, 1.033 pel·lícules presentades que s'hi han inscrit, és a dir, que els números parlen per si sols. Gràcies, primer de tot a Cinemark, per fer aquesta tasca. Com heu pogut veure, hi participa moltíssima gent, hi ha des d'actors, actrius, la càmera, el que prepara entrepans, que també hi és, el que fa l'attrezzo, el vestuari, els que fan les fotos, després els que munten la pel·lícula, el que posa la música. És a dir, és un muntatge bestial, és una feinada que no es veu, nosaltres veiem aquí el resultat. I també perquè durant tots aquests anys Cinemark posa en relleu persones importants, personatges importants que han viscut, que són de la nostra vila, com
hem vist el curtmetratge d'en Joan Coromines, en Joan Manel Serra i Moret, la Sara Llorenç, qui més, el Pirata Dragut, és a dir que fem memòria del que és la història del nostre municipi, no? Som on som, perquè totes aquestes persones de les quals parlen tots aquests curtmetratges han deixat la seva empremta. Gràcies per fer que a Pineda existeixi aquest festival internacional, com diem, amb tantes pel·lícules que ens presenten, que és fantàstic. Jo la veritat és que cada any el recomano, sempre dic, comença el Festival Internacional de Curtmetratges, no us el perdeu, perquè la veritat és una varietat, una riquesa impressionant, no? Veure tantes persones, és a dir, tota la història que hi ha darrere de cadascun d'aquests curtmetratges. És a dir, ja només les històries, petites històries, no? Però tota la feina que hi ha darrere, doncs, escolta, només puc dir que moltes i moltíssimes gràcies a cadascuna de les persones que fan possible aquest festival internacional. Des de l'Ajuntament, per descomptat, continuarem apostant per aquest festival perquè any rere any vagi a més i que se'n parli per tot arreu. La veritat és que em consta que moltes de les persones que participen en fan bandera d'aquest festival i porten Pineda d'allà on són, o sigui, que en parlen per xarxes, per ràdio, els entrevisten, és a dir, que això també vol dir que gràcies a Cinemar el nom de Pineda corre no només pel nostre país, sinó també traspassa fronteres, i això també està bé, que sàpiguen on està Pineda i què és el que es fa, i que hi ha persones que treballen per la cultura sense cap tipus d'interès, només aquest, perquè a Pineda hi hagi aquest festival. Moltes gràcies, bona tarda, i bé, almenys batejat-l'hem batejat el festival, perquè m'ha caigut a fora, Déu-n'hi-do. I res, us convido a que durant tota la setmana continueu venint a veure els curtmetratges i dissabte ens veiem a l'entrega de premis. Moltes gràcies. Moltes gràcies, regidora. Per tancar la presentació farem un altre petit homenatge al cinema. Aquest cop escoltarem una cançó, també cantada per la meravellosa veu de l'Anaïs Bernat i en Sergi Llopart. Aquest cop escoltarem Moon River, de la pel·lícula Desayuno con Diamantes, Breakfast in Tiffany's. Sí? No sé si ens pots comentar alguna cosa sobre aquesta gira. Tocaràs per aquí al Maresme?
És una gira que fem amb una companyia de teatre que es diu Wapan Jazz i la porta és amb la Caixa i fem una gira per tot el país. Uau! Gràcies. I ara sí, ens acomiadem, però amb una última cançó. Acomiadem l'Anaïs i donem pas a un candidat especial, que és en Quim Bernat, que junts amb el Sergi interpretarà You Never Can Tell de la coneguda pel·lícula Pulp Fiction. Llums, càmera i acció.